Avui us explicarem una mica sobre aquesta planta enfiladissa, l'heura. Per començar, el seu nom científic és Hedera helix. Pot arribar als 50 metres d'alçada. És una planta de fulles perennes. Creix en zones temperades d'Europa meridional. Forma part del regne Plantae. El seu superregne és Eucariota. És de l'ordre Apiales i el seu gènere es diu Hedera. És una liana que s'enfila pels arbres mitjançant arrels que s'adhereixen al tronc. Fa tiges gruixudes amb fulles triangulars que poden assolir els 30 metres d'alçada. És una liana de fulla persistent i lluent, que s'arrapa fortament als troncs i roques o murs on creix. Els fruits de l'heura són baies esfèriques d'uns 5 mil·límetres de diàmetre, que es tornen negres quan són madures i provenen de flors de color groc verdós. El saber popular diu que les heures poden arribar a ofegar els arbres sobre on viuen, però com que les arrels fixadores no penetren dins dels teixits vius de l'arbre, l'heura no és una planta paràsita, tan sols perjudica els arbres sobre els quals viu mitjançant la competència per la llum, l'aigua i els nutrients minerals. Les fulles es recol·lecten durant qualsevol època de l'any. Tot i així, abans que la planta floreixi, s'assequen a l'ombra en llocs ventilats o amb calor artificial a menys de 40 graus. L'heura floreix durant el setembre i l'octubre. I per acabar, direm les propietats medicinals. L'heura conté un glucòsid que té propietats vasodilatadores en petites dosis i en dosis majors provoca efectes contraris, és a dir, vasoconstrictors. També és utilitzada per activar la cicatrització en les llagues i úlceres tòrpides.